especial en el sentit perquè tenim una doble presentació. Per una banda anem a presentar el llibre Florencio Pla, la pastora, la dignitat robada, escrit per Elena Solanas, i després presentarem al mateix temps i veurem el documental La veu de les muntanyes, que ha estat produït per La Directa i per Sistema Solar. Després vos explicaré un poquet de què va el documental i qui és La Directa. Però parlant amb Elena, vam veure interessant començar amb la part de la presentació del llibre per a conèixer qui fou Florencio Pla Meseguer, que fou el tio d'Helena, i bé, per a conèixer la seva vida, conèixer el seu recorregut i també desmitificar també la seva figura, conèixer la seva experiència humana i el que va viure durant la seva vida de primera mà amb Helena. El fet de conèixer primer qui va ser Florencio ens permetrà adentrar-nos ja un poquet en el context que tracta el documental, que és la repressió franquista que van viure a les comarques de Castelló, tant els maquis com masovers. I això, conèixer primer qui va ser Florencio ens ajudarà a entendre una miqueta millor el documental, per això hem volgut fer-ho en aquest ordre. Així que bé, amb això, en primer lloc vos presento a Elena Solanas. Elena Solanas, ho explico, és tècnica en comptabilitat i en prevenció de riscos laborals i és neboda de Florencio Pla Meseguer, la pastora, i des de l'any 2004 treballa en la recerca de la història del seu tio per anar un poc, com dius al llibre, anar emprenant el buit, aquest buit familiar que ara ens explicarà. I bé, i de fet aquest llibre ens explica molt bé també aquest recorregut que ha fet Helena com a neboda per a anar construint el record del seu tio i la memòria del seu tio. Bé, Helena, benvinguda ací al COI una altra vegada. Com estàs? Hola, gràcies. Benvinguda, anava a dir jo ara. Gràcies per convidar-me i gràcies per estar aquí. Nerviosa perquè espero que us agradi. Bé, en primer lloc, Helena i jo ja hem parlat abans, un poquet de com volem estructurar aquest diàleg i res, en primer lloc voldríem que ens parlares de qui va ser Florencio, qui va ser Florencio Pla Meseguer. Com bé ha dit Sara, Florencio Pla Meseguer és el meu tio abuelo. La meva iaia era una de les germanes, Vicenta Pla Meseguer. Florencio va néixer l'1 de febrer de 1917, 7 germans, ell era el menut, la iaia era la cinquena, i va néixer a la Pallissa, un mas de Vallibona tocant a Morella. Estem parlant que era el 1917, els meus besavis eren analfabets, allà la zona dels masos eren aïllats. D'un mas de l'altre podia haver-hi una hora, mitja hora, o sigui que estaven aïllats. 1917, havent vingut la recent guerra de Marroc, la guerra de Cuba, que els xics feien el servei militar no com els últims anys que coneixem nosaltres, que eren 18 mesos, sinó que podia durar un parell o 3 d'anys. Es troben que quan neix mon tio neix amb una complexitat que no sabien si era xic o xica. Davant de tot això, i que quan neixies tu ja tenies el teu futur predefinit. No és com ara que podem decidir si volem estudiar, què fem, si treballem. En aquella època, tu quan neixies, la teva tasca era ajudar a l'entorn familiar. La meva iaia cuidava els xiquets dels masos del voltant. Com he dit, el mas podia estar del voltant a mitja hora, 3/4. Un altre germà s'encarregava del camp, un altre, cadascú tenia la seva feina. Sent que amb ell li tocaria fer a la muntanya, els seus pares, per fer-li un bé, ja perquè no fes el servei militar i per tot això que he dit de les guerres que havien passat feia poc i havien cridat al jovent, van decidir, davant de la peculiaritat, ficar-li el nom de Teresa, perquè així no pateix humiliacions i no hagués de fer. Pobre, els meus besavis ho van fer amb tota la bona del fer del món per no crear-li problemes i aquest va ser una de les causes que més endavant va ser problemàtica. Per allà als 7 anys va començar a fer de pastor.
una de les mentires que tinc que estar batallant sempre és que diuen, perquè quan tenia 3 anys el meu besavi va morir perquè se li va caure el marge d'on estava el ramat a sobre. Encara més tindré que ajudar la família. Quan tenia 7 anys, les veus diuen que si la meva besàvia l'havia posat a treballar com a pastora, l'havia portat en un mas, perquè si no les dues germanes, Vicenta, la meva iaia, i Antònia, l'altra germana, s'avergonyien d'ell, l'haurien apallissat perquè tenien un monstre i per salvar-li la vida l'havia posat a treballar. No és veritat. No hi havia aquest mal rotllo amb els germans i a més, en aquella època hem sabut que tant xic o xica, als 7 anys te tocava ajudar amb els animals que tinguessis a casa, fossin gallines, fossin conills, fossin ovelles. Per això ella va començar a fer de pastora. Així ens va estar fins als 30 i pico d'anys, de mas en mas, treballant, cuidant el ramat, fins que va anar al mas de la pastora, que aquí no li ve el nic, ja li deien la pastora perquè era la feina que feia. I allí, al mas de la pastora, que està a la Pobla de Benifassà, cuidava les ovelles i les cabres de la família i dels masos dels voltants. La família del mas de la pastora era un matrimoni gran amb 5 crios, 3 xics i 2 xiques, i una de les xiques estava casada amb Francesc Gisbert, que també tenia el mas del Cabanil. En aquella època va ser quan l'agrupació guerrillera de Levante i Aragón, el AGLA, el sector 23, que estava allà per allà, ja era una mica més díscol. Ja no tenien ajudes que venien del nord, ja començava a tindre menys poder, menys ajuda, ja no eren tan combatents. I quan van passar per la Pobla de Benifassà, el Francesc Gisbert va acabar sent punt de suport dels maquis. Ell els ajudava, ja fos comprant menjar, sabatilles, roba, tabac, el que necessitessin. Qui realment els hi feia d'enllaç i qui els hi portava? Teresa, quan anàvem els animals per la muntanya, els hi portàvem un punt o era la connexió. En aquella època, la Guàrdia Civil veia que no podia aconseguir que els guerrillers tinguessin el suport dels masovers. Primera, perquè molts no eren polítics. Molts guerrillers havien anat a la muntanya per salvar la vida, perquè si no haurien sigut acusats o matats per alguna cosa. Eren de la zona, eren autòctons, per la qual cosa els masovers primer ajudaven a un que coneixien que la Guàrdia Civil. Què feia la Guàrdia Civil quan anava a la casa? Als masos. Demanava el menjar, demanava tot. Tens que estar orgullós perquè vinc a casa teva i m'has de donar el bo i el millor i t'agafo tot el que tinc, sense pagar res. Quan anaven els maquis, ells pagaven. Entre això i que els coneixien, els masovers ajudaven a la guerrilla. Llavors la Guàrdia Civil què va fer? Va muntar la contrapartida. I era que quan anaven a casa d'algú a menjar i tal, com a Guàrdia Civil, els hi deia: si venen els maquis, ens ho heu de dir. Si no ens ho dieu, teniu la mort assegurada i patireu i ho cremarem tot. Què passava? Que llavors, quan picaven a la porta, què va fer la Guàrdia Civil? Es disfressava de maquis, que en diuen la contrapartida. D'aquesta manera, els masovers, quan picaven a la porta, mai sabien si eren els guàrdies civils disfressats la contrapartida o eren els maquis de veritat. Si eren els maquis i al marxar denunciaven, els maquis podien tindre repressió, fer repressió als masovers. Si era la contrapartida de la Guàrdia Civil i no avisaven, encara no havien sortit de la porta i entraven els guàrdies civils, els torturaven i els mataven. O sigui, fessin el que fessin, patien. A més, no se'ls va ocórrer una altra cosa que una altra llei, que era que durant la nit no podien estar al mas. Havien de baixar a dormir al poble més proper. Penseu que el mas de la Pallissa a Vallibona està a 2-3 hores caminant, inclús avui no es pot accedir en cotxe. Si era encara molt lluny i no es podia fer aquest moviment, perquè com us he dit, la zona és molt aïllada, havien d'anar a un mas gran que pogués acollir a 5 o 6 o 7 famílies, que fes com de camp gran, inclús allí pernoctava la Guàrdia Civil per controlar. D'aquesta manera, els masovers cada nit havien de baixar al poble o a aquest mas, com us he dit, en aquest cas la Pallissa, a 2-3 hores del punt més proper, deixar la clau a la Guàrdia Civil del mas, dormir on pogueren allà i l'endemà matinar molt aviat, que encara no havia sortit el sol, recollir la clau i tornar a pujar al mas per poder treballar als camps i donar menjar als animals.
D'aquesta manera, si durant la nit hi havia moviment pels masos o alguna cosa, la Guàrdia Civil sabia que hi havia els maquis. I d'aquesta manera, al no haver-hi ningú, els maquis no podien utilitzar el lloc per anar a dormir. En aquestes condies troben que hi ha moviment al Mas del Cabanil de Francesc Gisbert. La Guàrdia Civil pregunta amb un comanari i pugen, i amb ells estava Manolete. Manolete era un guerriller que havien agafat la Guàrdia Civil, l'havien torturat i l'havien fet que delatés a molta gent que els ajudava, a molts punts que tenia els maquis guardats coses, i era el seu xivato. I el tenien disfressat també de Guàrdia Civil i fan que Manolete piqui a la porta. Dins hi havia 3 guerrillers. Quan veuen que és Manolete, que era el seu company, que per culpa d'ell havia hagut tantes delacions, un el dispara i el mata. Què fa la Guàrdia Civil? Comença a disparar, comença a haver-hi tirs creuats, un maqui dels 3 s'amaga al pou, la Guàrdia Civil tira una granada, destrossa el pou, encara es veu ara la metralla i com està, un altre maqui queda mort allà i el tercer l'agafen i se l'enduen aquí a Paterna, el torturen, el maten al terrer a Paterna i està enterrat en una fossa comuna de Paterna. Havent-hi això, dedueixen que Francesc Gisbert és un punt de suport. El van a buscar, el detenen, però que hem sabut va estar un parell de mesos o un temps detingut, torturat, que inclús la família el van a veure i estava destrossat, que no es podia anar a moure, i quina casualitat que un dia el maten amb la famosa llei de fugues, que és la major impunitat que a dia d'avui encara ni han demanat perdó, ni s'ha reconegut. Llei de fugues què és? Agafen una persona detinguda i per casualitat o perquè volen canviar d'ubicació o perquè volen que els ensenyi un lloc en concret, el posen en una camioneta. Durant el trajecte, sempre, quina casualitat, per trajectes o per carreteres no habitables. Aquesta persona els hi demana baixar perquè vol fer les seves necessitats o té un pipí o alguna cosa, i quan baixa comença a córrer que es vol fugar. I, clar, la Guàrdia Civil que li diu alto la ley, i com no tornava, el disparaven per l'esquena. Sí, clar. Una persona maltractada, que no es pot ni moure, que l'han torturat. Tortures com ficar-li llumins mistos a les ungles de les mans i els peus sense petar-les. Això era el més fi, i picar-li tot amb canó i amb tota manera. Una persona que no pot amb la seva ànima, de veritat que intenta fugar-se. Si mirem els documents de la llei de fugues, que després en el documental tot això ho explica superbé, tots els documents canvien el nom de la persona i poca cosa més, són calcats. Llavors, són assassinats. De fet, el documental que veurem després es centra en, diguem, les irregularitats, incongruències que envolten les morts de 3 masovers. Un d'ells és Francesc Gisbert, que és del que ens estava parlant Helena, que és de la Paula Benifassà, després José Fàbrega Juan, que és de Benassal, i Pedro Solsona Garcés. I després en el documental, per això el que ens està contant Helena ens ajudarà molt a entendre després el documental, perquè el que es fa és com analitzar informes oficials sobre aquestes morts i fan entrevistes a familiars i experts per a desgranar aquestes irregularitats en els assassinats d'aquests 3 masovers i poder donar llum i explicar les seves històries. Per això, com per lligar un poc el que ens està explicant Helena. Clar, llavors que ens trobem? Que en aquesta època els veritables víctimes que van patir més van ser els masovers, perquè fessin una cosa o per una altra rebien per tot arreu. O sigui, eren real les víctimes. Montío, Teresa, baixava de la muntanya, li para Carlos el Català, que era el cap de l'agrupació guerrillera Levante Aragón d'aquell sector, i li diu, ha passat això. La Guàrdia Civil saben que si el teu amo l'han agafat, tu ets el nostre enllaç, t'està esperant el mateix final que el teu amo, vine amb nosaltres. I aquí va ser on Montío Teresa va anar amb Carlos el Català a la Sénia, a casa de Cinta Solà, que hem sabut que era una xiqueta en aquell moment d'uns 17 o 18 anys que ajudava els guerrillers, va entrar a casa seva com a Teresa i l'endemà va ser on es va tallar el cabell, va agafar ja indumentària masculina, que era el que ell sentia, i aquí es va ficar el nick de Durruti. Si per aquesta zona, per València, per Castelló, tothom pregunta algun nom d'un maqui, és la Pastora. És el més conegut. Quan ell, pobre, només va estar uns 20 mesos amb la guerrilla. Va ser poc actiu. Inclús als informes de la Guàrdia Civil surt
que ell el que feia era retaguàrdia, vigilar si feien algun encontre que no vingués ningú, ajudar-los, perquè era qui més se coneixia la muntanya, on hi havia els llocs on se podien amagar, on podien fer les coses, i va estar uns 20 mesos, fins que un company, Francisco Serrano el Rubio, li va dir, mira, no ve ajuda, des del nord ja ens diuen que marxem cap a França, que això està venut, marxem d'aquí perquè ja perilla inclús la nostra vida, i van formar una partida independent, amb la problemàtica que en aquell moment van ser buscats per la Guàrdia Civil i pels seus propis companys perquè havien desertat. Així ens van estar un temps, van decidir marxar cap a França per reunir-se amb el pare de Francisco Serrano el Rubio i amb un germà de Montijo, i van parar a Andorra. Allí van estar pocs mesos treballant de contraband i de fent coses de camp, però Francisco Serrano el Rubio va voler tornar, perquè aquí a Castelló tenia la mare, la dona i 2 filles. Quan van tornar, van intentar fer algun cop i alguna cosa d'extorsió per aconseguir diners per tornar a marxar definitivament a França, quan s'entenen que la família Nomen, que era terratenent, havia venut unes terres. Se'n van anar a demanar diners amb la cosa que si no segrestaven a la xiqueta. Montijo es va quedar fora vigilant. El Nomen li diu, no tinc tants perquè els he portat al poble, però te dono aquests si t'accepta, però no pateixis, escolta, tranquil, ara te'ls dono, mon fill va buscar un pastisset, menja pastissets. Aquest fill dels Nomen era el gran i tenia afinitat amb els militars. Amb l'excusa de buscar el pastisset va anar dins i va sortir amb una arma. Francisco Serrano el Rubio ho va veure, van començar a tiratejar. Francisco Serrano va ser ferit i tenien Montijo i Francisco una pauta, que normalment això i els guerrers ho feien, que si mai passava alguna cosa tenien un punt d'encontre. El Rubio ja no va anar, que després vam saber que havia mort, i Montijo es va quedar sol. No podia tornar a casa, no podia anar al poble, no sabia on anar, i es va amagar en una cova, a Xert, una cova que jo crec que és 4 vegades més petita que aquest escenari. Durant 2 anys. Durant 2 anys. Durant 2 anys. Va estar 2 anys en una cova, amagat, sol, sense menjar, sense res. Havia de ser molt dur psicològicament poder sobreviure a això. Baixava per les nits i agafava en algun mas una patata o alguna cosa que no es notés. Si hi havia un arbre fruiter, agafava una fruita d'aquí, però no agafava fins un altre d'aquí darrere perquè no es notés. Si caminant trencava una rama, li feia com una pasteta i la treballava perquè no es veiés que estava recent trencada, perquè estava buscat per la Guàrdia Civil, amb gossos i tot, així 2 anys. Al final va decidir anar una altra vegada a Andorra, que inclús en l'únic article que he trobat d'ell diu que no se'n recordava ni com era la seva veu, perquè portava 2 anys sense parlar amb ningú, i al anar a Andorra es presenta en un mas a aconseguir feina de pastor, i aquí és on ell se presenta com a Florencio. I va estar 4 anys, i durant aquest temps, que també feia contraband, havia fet diners, i va deixar els diners amb un senyor que havia fet amistat a Andorra. I quan li reclama que li tornin, l'altre no tenia intenció. Montijo diuen que feia 1,90 m, era robust i gran, es va posar serio, i l'altre, a l'acollonir-se, va anar a la policia d'Andorra i va dir jo sé on està la pastora. La policia no li va fer cas, però tan insistent va ser que van anar al mas, el van agafar. En aquella casa vivia un matrimoni gran amb el fill i la senyora de la casa li va dir no l'emmanilleu, no li tregueu la dignitat, que és una bona persona, com a mínim no l'emmanilleu. S'ho van passar pel forro i el baixen a la Guàrdia Civil a la frontera d'Andorra. I la policia li diu, aquí teniu la pastora, era el més buscat, l'últim maqui. Era com si haguessin fet un trofeu que el penges a la paret. La Guàrdia Civil no s'ho va creure, va dir, sí, claro, yo Rita la cantaora, però Montijo havia nascut amb el llavi leporí, que era partit per la meitat, i just abans d'entrar a la guerrilla se l'havia fet cosir. Per aquesta cicatriu sabien que era ell. Van agafar i que posava el DNI. Perdoneu. Teresa Plames Seguer. El van ficar vestit de dona, una camisa i una faldilleta curta, el van portar a la presó de Lleida, de dones, però en una sala aïllada, no fos cas que no fora dona. Llavors el van portar a Tarragona li van fer un judici, li van donar 2 condemnes de 25 anys de presó per robatoris pel sud de Tarragona i el porten a València, que tenia causa. I a València li imputen 29 morts, 27 de les quals va passar quan ell no era ni guerriller,
però a tu t'agafen, ets el cap de turc, tot. I els altres dos, inclús els informes de la Guàrdia Civil, consta que ell o no havia participat o no havia sigut actiu. Però és igual, li condemnen pena de mort. Suposem que és perquè no s'aguantava en pinces, que al cap de no res li van canviar per 30 anys de presó. I d'aquests 30 va estar del 60 al 77 fins que va sortir de la presó. A la presó havia fet amistat amb un funcionari, com havia sabut que la família i tot l'entorn de Montijo havia patit per ser conegut d'ell, se'n va anar a viure amb el funcionari fins a la seva mort a Olocau de Túria, aquí a València. En 2004. Aquesta és la història de Florencio Flama Seguer i que millor que la seva tia per contar-ho, no? De fet, al llibre ella ens explica, de fet, el llibre comença amb una introducció de Raúl González de Vis explicant la seva biografia i de fet el llibre s'estructura en diferents capítols on Elena va contant en primera persona com ha sigut aquest procés des d'ella mateixa i des de tota la família, sa mare, sa tia, les cosines, per anar no només recuperant la seva memòria, sinó anant descobrint més de la seva vida. El llibre, de fet, explica que en un moment ell es va anar a preguntar-li a una xica de Tarragona que tenia informació sobre son tio, on estava son tio, i li diuen que son tio era mort, però no estava mort en aquest moment. I aleshores explica tot este procés també de posada en valor de la figura de Florencio fins a un moment on és una figura reconeguda, dignificada, amb obres de teatre, amb cançons, i aleshores el llibre és un recorregut molt xulo perquè no només va relacionant-nos amb la vida de Florencio, sinó també amb aquest treball de memòria d'anys que porten tota la família. Bé, i amb això, Elena, l'altre dia també parlàvem, que com ve la idea de fer aquest llibre, com la idea d'estructurar-lo i com ha sigut escriure'l, anar recopilant tots aquests anys de lluita al final que heu fet. Sí, és que com bé diu Sara, la mama i la tieta l'any 80 van saber que el tio havia sortit de la presó a Barricastell, que és un poble de la pedania d'Ulldecona de Tarragona. Jo soc de Tarragona. Hi havia uns que tenien nexe amb la família Vinuesa, que era on estava Montijo, i van intentar posar-se amb ell en contacte. I al cap d'uns mesos, perquè no és com ara que per telèfon, fins que no van tornar al poble, no van rebre la contesta de que Montijo havia dit ara no, encara patireu, no vingueu. Amb això la meva iaia es va posar molt malalta, amb 8 o 9 anys va estar, i quan va morir la iaia, la mama i la tieta van tornar a Barricastell a veure, dir, doncs ara anem a veure el tio, any 89-90. I aquí és on aquesta persona que representa que tenia connexió els diu que Montijo ja havia mort feia 2 o 3 anys. On està enterrat? Deixa-ho córrer, els morts estan, i no van saber res més. Jo a casa, la iaia va vindre a viure a Tarragona quan jo tenia xicoteta, 5 anyets, 4, i va morir quan jo en tenia 22, el 29 de febrer del 92. I mai havia parlat de res. Jo sempre he sigut molt inquieta i he volgut saber, doncs jo ho trobo molt normal, qui eren els seus pares, què fèieu, i la iaia tenia un parlar de Castelló, i per mi era molt xulo, que si la pitxera, que si el no sé què, que si les farinetes, aquest to, i li deia, iaia, explica'm coses. Ai, babosa, surt! Mai em va poder dir res. Però sí és veritat que tenia la percepció que la mama i la tieta, com una vegada o dos, havien dit, ai, surt algo de la tia, ho comprarem! I de cop i volta, silenci, amagar. I a l'octubre del 2004, per raons personals, jo li dic a la mama, mama, pot ser que jo hagués sentit alguna que la iaia tenia un germà o tal? Diu, sí, la tia, el tio, maqui, guerriller, i aquí és on per primera vegada sento que hi havia un germà de la iaia, per la mama era la tia, però que si era Florencio, però que havia sigut guerriller, havia estat a la presó, mama, però era, diu, no sé, això és el que ens han dit, no sabem. Jo començo a voler saber qui era aquest germà de la iaia, no tenia ni idea, començo a mirar i el que em trobo era internet, el interview, el caso, el por qué, la mujer hombruna con rasgo sangriento, el criminal de Morella, que per la zona de l'Ebre i de Tortosa i tot allò i Vinaròs cantaven els xiquets aneu a dormir, que vendrà la pastora i se us llevarà, com si fos l'home del sac, i segueixo buscant. No sabia per on començar. I al cap de 2 o 3 anys m'entero que si ens havien dit que Montijo havia mort al 89-90 i jo havia començat a voler saber qui era a l'octubre del 2004, m'entero que Montijo havia mort l'1 de gener del 2004. Ens havien mentit, m'havien robat la història
no sabia el per què, i a partir d'aquí comença... Jo a les xarxes me dic Elena Guerrillera, i al principi era que guai, tinc un tio guerriller, però aquell dia me'n dono compte el que molts sabem ara, que ens han enganyat, que hi ha silencis, que hi ha històries robades i perquè ningú havíem conegut el meu tio. I és per aquí quan començo. En tota aquesta batalla, gent que m'havia dit que com podia estar orgullosa d'un criminal, és igual, gent que em tancava la porta, però també hi havia gent que al sentir que el buscàvem i que no és veritat tot el que deien sobre la família, es van començar a obrir. I ara, quan el Covid, quan estàvem al confinament municipal, se'm posa en contacte amb Raül, que Javi Sarrià havia fet la banda sonora de la pel·lícula de la mort de Guillem Agulló, No s'apaguen les estrelles, i aquí nomenava el fusell de la pastora. I va decidir que hi havia 10 històries silenciades del País Valencià que s'havien de posar en veu, com les fosses comunes de Paterna, el Vicent Torrent, el Pep Botifarra, les mestres de les escoles, Montío, i va decidir fer un concert documental que sortien projectades les històries de la gent. I li diu a Raül, que és un historiador que ha treballat i ha fet tesis doctorals sobre els masos, la postguerra, el comunisme, tot el que és, i la llei de fugues, que després veurem a Raül, li diu, tu que coneixes alguna familiar o alguna d'un guerriller per poder contextualitzar? I ell li diu, Helena, directament. I se'm posen en contacte i pugen a Tarragona a gravar-me, que inclús me van tindre que fer el passe, perquè com era de Tarragona a un poble del costat, per si me parava la policia, jo anava a treballar. I me fan una pregunta de dir, tu com veus avui en dia com ho té la joventut, perquè és el que deixem, tenen desconeixement en tot aquest tema. I jo portava temps que a mi em preocupava molt perquè m'havien robat la història, perquè no sabíem res, perquè jo portava tant de temps batallant i picant i buscant i m'angoixava molt, inclús m'havia creat ansietat que d'aquí 3 o 4 generacions algú digués, teníem una tia loca que no sé què buscava de son tio i tornés a quedar anecdòtic o en l'obscuritat. I un dia, allò que necessitava explicar el que havíem fet, vaig escriure una fulla i mitja, l'envio al meu home i a la meva amiga, i els dos, la meva amiga inclús me diu, tia, escriu, que potent, que estic plorant. Jo per això poso que soc tècnica comptable en prevenció, perquè vaig dir, sí, clar, escriu tu, no et fot, jo no soc escriptora. Però em feia tanta por que tornés a quedar en l'oblit que jo havia començat a escriure què havia fet. Que he anat aquí, he anat allà, he aconseguit. Perquè si algú mai volia seguir el que jo havia fet, no comencés de zero com jo i tingués una mica de cronologia i d'ajuda per com anar. I això li vaig explicar a Javi. I em dic, era una fulla, primer 2, després 12, ara porto unes 30 i pico. Diu, i què faràs? Dic, quan acabi aniré a una fotocopiadora, enquadernaré, repartiré la família i ja està. I Javi m'agafa, Javi Sarrià a banda i em diu, mira, creiem que la història la sabíem, creiem que aquí hi ha un contingut, perquè com jo sempre dic, a totes les famílies hi ha una pastora, qui no té una repressió, si mai acabes un llibre m'ho dius que si et puc ajudar a través de sembrar llibres, i li vaig dir, sí, claro, jo. Però tal va ser la necessitat de poder ajudar i aquest expulsar, aquesta ànima, que a les 10 dies el truc li dic, Javi, ja he acabat, i d'aquí ve el llibre. I vols explicar-nos un poc la portada que vam estar parlant? Perquè la portada, evidentment, també té un significat, no? Em parlaves d'un puzzle, d'un trencaclosques. Clar, és que en aquest llibre, com bé ha dit Sara, parlem de la por, del silenci, de la repressió, de tot el que m'he trobat, però jo no he conegut a mon tio. I jo encara a dia d'avui no puc anar als arxius de la Guàrdia Civil a Madrid a demanar que em deixin veure l'expedient de mon tio, perquè soc una repudiada, soc familiar de l'enemigo número 1 de les Espanyes, gràcies a Déu. Si m'han de mentir, m'han de robar i jo tinc que ser guerrillera, doncs sí, amb molt d'honor, però jo no puc accedir. Tot el que tinc és gràcies a historiadors, a gent, com ha dit Sara, s'han fet una pel·lícula que sortirà ara, en breu se projectarà, s'han fet documentals, Valentes, una obra de teatre meravellosa de la Ravalera, Instruccions per no tenir possible la pastora, tot això i gent que era menuda en aquella època i m'han explicat la seva vivència d'amagades, m'ha fet que jo pugui conèixer una mica mon tio, perquè quan vaig saber que me l'havien robat sempre dic que és com si m'haguessin arrencat el cor que em sagna i jo no l'he conegut. Llavors,
Aquest d'aquí és Florencio Pla Meseguer. Si ho veieu una mica o algú té el llibre, fixeu-vos que és pixelat, que no és nítid, que són com a puntets. Perquè tot aquest recorregut de 21 anys que porto, tota aquesta gent que em parla i me fa, són petites peces de puzzle amb el qual jo he anat coneixent a mon tio. Tot això que està d'un color diferent és perquè són peces que encara falten de saber la història i la veritat. I dels milers de pastores que sempre dic, no? Que en tota la història hi ha una família, hi ha una víctima que ha patit. Aquests dos abuelos d'aquí dalt són els meus iaios. La meva iaia, Vicenta Pla Meseguer, la seva germana, que va estar 2 anys, 3 mesos i 15 dies, primer a Morella, després a Tarragona, a la presó de Ponts Pilats, apallissada, maltractada i tractada com si fos una merda només perquè era germana de Florencio Pla. Aquest és el document del registre conforme mon tio va aconseguir ser identificat, ser reconegut com a Florencio Pla Meseguer. La seva identitat, el que ell volia. Vallibona, el poble on va néixer, on ens va dir que no ens volien i que érem repudiats i on hem format allí la segona família. La Pallissa, on van néixer. Però aquí hi ha aquestes dues dones, les dones més valentes, més meravelloses, perquè la lluita, qui va portar el carro, qui va tirar endavant, qui ha fet tot, som les dones. I aquí són la mama i la tieta, aquelles dones que han fet el més meravellós d'aquest món, que és que a la meva cosina, a la família, a mi, a tots, ens han fet lliures. Perquè en tota història entre generacions, la primera que ho ha patit, la iaia, que no va parlar, gent que encara avui en dia no parla. La segona generació, la mama i la tieta, que han sigut criats en por, en no digues, en no parlis, xxt, calla, no som ningú. Però aquesta gent ens ha criat a nosaltres lliures, sense por i, el més important, sense odi. Llavors, gràcies a aquestes dones tan valentes, jo he sigut qui m'he vist capaç de tirar endavant. Però jo, com a Helena, no havia fet res. Penseu que no tinc mitjans, no tenia, a mi m'han tancat portes, no podia. Llavors, amb aquest llibre, jo com a Helena he pogut oferir una peça del puzzle d'aquesta història i mons fills que no el van conèixer deien, mama, que pesada, que tal, ara estan orgullosos de la meva mama, la seva iaia, i de la seva mama pesada, que pesada que ets sempre amb el tema, ara estan orgullosos. Inclús han vist la importància, han fet el clec de voler saber quines són les nostres arrels, d'on venim, qui eren els meus besavis, els seus besavis, per part del papa, per part de mama, per qui sigui, no només per aquesta història, i fan que els seus amics, a l'arribar a casa, preguntin qui eren els nostres iaios? Fer aquest clec, trencar aquest silenci, no? Llavors, per mi és molt important aquest llibre, perquè per primera vegada un historiador ha anat buscant i fent la recerca de la veritat, no de les mentires, i és un relat de donar gràcies, de donar força, d'ajudar la gent a poder sentir-se orgullosos i a trencar aquests silencis. Llavors, aquesta és la peça del puzzle que jo com a Helena puc oferir a la família i a la gent, inclús a les presentacions i tal, em vaig fer aquesta pulsera, que és una peça del puzzle, perquè és la primera peça de la veritat, de la lluita, de la dignitat. Inclús quan firmo els llibres, dins faig un sello, que és una peça del puzzle, perquè li dono molt de valor a trencar aquesta paret, a ser forts. Només el fet que estigueu aquí, vosaltres ja formeu part d'aquesta peça, perquè estem anant en contra del que ens obliguen a no parlar. Llavors, aquest és el significat de la portada, que és la peça del puzzle de la història i de la llibertat. Moltes gràcies, Helena, pel teu testimoni. Moltes gràcies. Bé, això, gràcies, Helena, pel teu testimoni, per fer-nos conèixer de primera mà qui va ser Florencio i també el vostre recorregut, com dins de la família, per a aquesta dignitat robada, tornar-li-la a Florencio. Bé, amb això jo crec que ens tocarà presentar el documental, perquè ara passarem a veure el documental. Vos explico un poquet, Helena ja l'ha vist també,
El documental que anem a veure es titula La veu de les muntanyes, d'acord? Aleshores, aquest documental, que ha estat produït per La Directa i per Sistema Solar, el que fa és rescatar de l'oblit els crims que va cometre la Guàrdia Civil del franquisme contra guerrillers i masovers, com us contava abans, masovers col·laboradors de la guerrilla, a les comarques de Castelló, entre 1945 i 1951. De fet, també explica aquest despoblament dels masos de la comarca de Castelló, pel que comentava Helena de la llei de fugues, i ho veurem ara en el documental. El documental començarà en una part més de context sobre la conjuntura guerrillera en les comarques dels Ports, el Maestrat, l'Alcalatén o les Terres de l'Ebre, i després s'endinsarà en el passat guerriller d'aquests tres guerrillers que us he explicat, i masovers. Parlarà d'estos tres masovers que us comentava. José Fábrega Juan, Pedro Solsona Garcés i Francisco Gisbert Prades. Aleshores, una altra cosa important també del documental és que aborda una relectura de gènere a la historiografia del moviment antifranquista, ja que les dones masoveres, com explicava Helena, van ser cabdals en el funcionament de les xarxes de suport i de col·laboració de la guerrilla. I en aquest sentit, el documental recupera la història de la col·laboradora i guerrillera Esperanza Martínez, l'última dona guerrillera viva a l'estat espanyol que va formar part de l'agrupació guerrillera del Levante i Aragó, del Llevant i Aragó. També veurem en el documental el que ens estava explicant Helena de com ha impactat la repressió franquista, no només en el seu moment, sinó també als descendents de masovers i de guerrillers, amb testimonis com el d'Helena, que també vegem en el documental. I bé, i amb això, abans de donar pas al documental, per qui encara no conega el que és La Directa, també vaig explicar-vos el projecte. Jo he portat l'últim número de La Directa, el d'este mes, el del mes de setembre de 2025. La Directa som un mitjà de comunicació en valencià, d'actualitat, de debat i anàlisi, que diguem que fem un tipus de periodisme reposat, més reposat que altres mitjans, un periodisme d'investigació i en profunditat. El mitjà va néixer en 2006, també compta amb un nucli ací al País Valencià que enguany fa 10 anys, i el que té és la voluntat de ser una eina comunicativa que faci visible pràctiques de projectes polítics, socials i culturals que plantegen una transformació social, d'acord? Diguem-ho així. Aleshores, La Directa presenta una publicació mensual i després també presenta la pàgina web amb notícies més d'actualitat. De fet, des de 2016 és una cooperativa. Aleshores, diguem que aquest projecte que funciona amb la base social de totes les persones subscriptores, que són les que garanteixen la independència del mitjà, doncs és el punt de partida d'aquest documental, dirigit per Esther Fallos, del nucli d'ací de País Valencià. Aleshores, després, quan acabem la visualització del documental, tenim ací llibres d'aquest de Florencio Pla, La pastora de la nit robada. Helena també ens ha dit que ens podrà firmar els llibres que vulgueu, i també jo vos puc explicar, si voleu després, un poc el projecte de La Directa. I amb això, sense més, anem a fer, jo crec que és la primera projecció de La veu de les muntanyes en les comarques centrals. Estere diu que sí, aleshores hem d'estar molt contentes de poder-la veure avui així en Alcoi. Aleshores ja, sense més, moltes gràcies de nou per la vostra assistència i gràcies a Helena.